Benvinguts i benvingudes una setmana més al Targeta Taronja. Avui un programa, ja veureu, molt de dia festiu, aquest 1 de maig, un programa que us el portem doncs, així per fer el pas. Comencem, estic aquí a plató molt ben acompanyat de tres personatges de la nostra comarca que a hores d'ara, que s'està emetent aquest programa, estan a la Titan Desert, pedalant de valent. Per tant, us portem un contingut gravat, però de màxima actualitat, amb tres protagonistes de la comarca que a hores d'ara deuen estar fent un dels reptes, no de la seva vida, perquè en fan molts, aquí els veieu, en Joan Font, en Lluc Cruselles i en Jaume Palau. No és el repte de la seva vida, però és un repte majúscul. Abans, però, ens n'hem anat al camp de rugbi de Vic perquè la setmana vinent, el diumenge, de fet, dia 7 de maig, fan la macrotrobada d'escoletes de rugbi de Catalunya, un esdeveniment que agrupa gairebé 1.200 nens i nenes de tot el país a casa nostra. Fem com sempre, tirem careta i comencem. Trobem aquí al camp de rugbi de Vic. Veieu que ens han preparat unes bones butaques fent honor al lema de rugbi rural, rugbi total. I ens acompanyen dos integrants d'aquest Osona Rugbi Club. Els crancs són la Mariona i en Quim, que els tenim aquí al costat. Primer de tot, gràcies per rebre'ns a casa vostra. Sí, gràcies a vosaltres per venir. Estem aquí per parlar d'una trobada que fareu de rugbi d'escoletes el proper 7 de maig, si no vaig equivocat, un diumenge que, pel que tenim entès, tota la zona esportiva de Vic quedarà col·lapsada pel rugbi, col·lapsada en el bon sentit de la paraula, i tindreu aquí un miler llarg de nens i nenes practicant rugbi. Doncs sí, en principi la trobada és el 7 de maig, el diumenge, i ara per ara, pel que van dir ahir els de la federació, hi ha 1.190 nens apuntats, vull dir que suposo que faltava algun club acabar-se de decidir, I bueno, i serà això, entre els tres camps de futbol, les pistes d'atletisme, el camp de béisbol, i aprofitem tota l'herba que hi ha a la zona, o tot l'espai on puguin jugar, i bé, esperem tenir un bon matí de rugbi i de canalla i disfrutar. Realment ara tenir tota aquesta zona oberta, que pots veure tota la zona esportiva, us ajuda també a controlar i a fer més grossa també aquesta trobada, que ja fa uns quants anys que es fa aquí a Vic i que any rere any ha anat sent un èxit, això no ho hem d'oblidar. S'ha consolidat, diguem-ne, com una de les trobades d'escoles, si no la més gran de Catalunya. Sí, segurament deu ser ara la més gran de Catalunya. És com el final de temporada, no? I es reuneixen, és l'única que hi van tots els clubs. I realment la zona esportiva tenim algú envejable, no? No hi ha cap més club que pugui tenir tants camps així amb tot conjunt, que ningú s'ha de desplaçar, que ho podem concentrar tot junt i podem gaudir. Com que hi ha canalla des de 4 anys fins a 12, hi ha diferents categories, les separem per camps i això, però clar, una zona esportiva així a pocs llocs la tenen i ja que la tenim, gaudir-ne, no? I l'Ajuntament ens ho posa sempre, ens ajuda amb això, doncs disfrutar-ho. Ho has explicat. Venen escoles de tot Catalunya. Tots els clubs catalans que tenen escola se citaran a Vic aquest diumenge, dia 7 de maig. Per tant, estem parlant de que
podem posar el termòmetre de com està el rugbi del present i de futur. Com està el rugbi de present i de futur? Com anem d'escola? Bueno, cada vegada hi ha més clubs i cada vegada els clubs inverteixen més en escoles, no? Que al final és això, el futur passa per aquí. Bueno, el rugbi cada vegada està creixent més, el que passa que sí que és un esport que sempre ens ha, bueno, costa una mica per les idees que es tenen de com és, però penso que cada vegada, gràcies a la promoció que s'està fent, doncs hi ha més nens i nenes inclús que venen a provar aquest esport i després s'hi enganxen. En aquesta trobada, evidentment, hi ha nens i nenes que ja hi juguen de per si, però no sé si també feu allò una mica de crida de dir: ei, qui no conegui el rugbi, que vingui, que ho vegi, que ho conegui, i nens, això, des de 4 fins a 12 anys, que puguin, que no juguen a rugbi, que puguin venir, provar-ho, veure quin ambient hi ha, veure els seus amics fins i tot que hi juguen i enganxar-s'hi. Sí, bueno, nosaltres els que juguem a rugbi, jo crec que tots sempre volem compartir-ho amb la gent perquè sabem què és aquest esport i el bé que tu passes, per tant, sempre ens agrada convidar tothom a venir. Sí que aquest dia, potser el de la meva trobada, és molt xulo per venir-ho a veure, per descobrir potser què és aquest esport i després animar-se, no?, a venir a l'escoleta, que estem encantats que aquí vingui qualsevol persona, bueno, escoleta o qualsevol edat, mai és tard per començar. Com s'organitzen aquestes macro trobades de nens i nenes que juguen al rugbi? És a dir, teniu suport, això, d'Ajuntament, Federació, altres clubs que o aquell dia o dies anteriors hi posen de la seva part, com us ho feu? No, o sigui, el primer de tot necessiten els espais, que això ja és el més important, no? I a partir d'aquí sí que nosaltres muntem tot el que és estructures, marcatge de camps, posar gent a tot arreu, tot el que és extraesportiu ens en cuidem nosaltres, a la zona del Rugby Club. A partir d'aquí, pares, amics, companys, jugadors, tothom qui ve, a la que s'encanta una mica ja té una pala als dits, per dir alguna cosa. I llavors la federació es cuida d'organitzar el nivell esportiu, els quadrants esportius, i separen per categories, perquè lògicament també hi ha clubs que tenen un nivell que altres no hi podem competir, i sí que s'intenta que tothom pugui disfrutar, no? Llavors la federació separa una miqueta per categories i els posa a cada camp. I posen els àrbits, que també són àrbits federats, i que és l'única trobada de canalla de l'any que els àrbits són federats, i res, i a partir d'aquí el tercer temps també l'organitzem nosaltres, ens en cuidem nosaltres, i que tots els nens tinguin el seu tercer temps i ho deixi d'un bon dia, i esperem que, tot i que fa molta falta que plogui, esperem que plogui tota la setmana que ve, el diumenge que ve ens faci un bon dia. Després anirem al tercer temps, que ja l'has comentat, però aquell dia, això, necessiteu massa crítica, massa social, diguem-ne, com està la massa social a l'Osona Rugby Club? D'això, familiars, amics, gent que us ve a ajudar quan hi ha aquestes coses, els propis jugadors i jugadores del club, que ja són més grans, a l'hora d'organitzar aquestes coses, suposo que tothom s'hi posa, sou molta gent al club? Ara justament en parlàvem ell, digues tu. Bueno, jo crec que el bo que tenim aquí és que gairebé tothom hi posa, bueno, això, familiars que potser ni juguen, però tenen algú que ha jugat alguna vegada o inclús fa molt temps que no juguen, venen a donar un cop de mà perquè saben de la importància, no?, d'aquests moments, i que es necessita gent i que qualsevol cop de mà que facis serà un benefici pel club. Jo crec que aquest club, no ho sé, és com molt familiar, i això, doncs, és molt fàcil que la gent després et vingui a ajudar. Quines categories teniu cobertes a l'Osona Rugby Club? És a dir, teniu equips de totes les categories o falten allò anyades? Abans, fora de càmera, parlàvem de: ostres, la Covid ha fet mal, ha impedit que durant uns anys, doncs, nens i nenes hagin pogut venir a provar, hi ha potser forats o edats que no estan completes. Com esteu de base? Com està? No, complert, només tenim els sèniors. Bueno, i el sènior masculí. Però tenim l'avantatge que amb Manresa, que és un club proper, ens portem molt bé, llavors ens ajuntem totes les categories amb aquell club. I si molt convé, et busques un altre equip per ajuntar. O sigui, el que sí que busques és que tothom pugui jugar sempre i intentar jugar que juguin a les seves categories. I si convé, n'has de pujar algun, també ho fas, perquè tothom... O sigui, no vas a... La idea no és guanyar competicions, sinó que els nens aprenguin, i llavors el sènior, lògicament, intentem jugar tan bé com puguem i intentar guanyar. Però la idea és més que tothom pugui jugar, que tothom tingui l'opció i que gaudir del rugbi, no? Que si t'has de juntar amb el 4, no hi ha problema, no...
De fet, hi ha la fórmula aquesta a Catalunya Central, també crec que amb el Ripollès heu fet alguna unió, vull dir que al final també està bé, no?, que entre clubs, en un esport, entre cometes, minoritari que necessita mans, doncs us ajudeu. Suposo que és fàcil posar-se d'acord amb aquests clubs, o no? Ara estic potser tocant bueno, una fibra. Jo, per exemple, que amb el sènior femení sí que estem unides amb el Manresa, és un treball de temps, vull dir, al final no deixa de ser tenir una relació amb gent que potser no has vist tant o que no pots coincidir tan sovint, però a mica es va construint i crec que, bueno, com totes les relacions, al final arriba a un bon port i és, bueno, hi ha molt bona relació entre nosaltres i els resultats també t'acompanyen. Com més et coneixes, més bé va. Llavors, a mesura que hem anat construint aquest conjunt, ens ha anat acompanyant tot. I crec que al final, bueno, sí que és un principi que costa, però mica en mica et vas entenent, diguéssim. Vosaltres teniu una particularitat, que sou l'únic club de rugbi de la comarca i també d'algunes comarques veïnes, i això semblaria que facilitaria el fet d'incorporar gent, però no sempre és així. Ens hem trobat també en cas de, per exemple, l'handbol o altres esports que costa que gent de, per exemple, fora de Vic, que sí que n'hi ha, vingui. Durant un temps havíeu fet una iniciativa que era anar a jugar a altres pobles. No sé si va funcionar això, si ara teniu com gent més de la resta de la comarca, no està tan centrat a Vic, com va funcionar això? Va ser una iniciativa que ens va agradar molt, ens va passar molt bé, però no va acabar de portar... No ens va venir gent justament d'aquell poble, no? O sé que vam fer a Roda, vam fer amb sub-18... El femení, a Manlleu hi vam anar amb els sub-16, o sigui, vam anar fent amb diferents, però no, això no ens ha repercutit amb més gent d'aquella. Però sí que segurament hi ha més gent que ens coneix, no? Perquè al final, quan vas allà, sempre hi ha algú que diu, hosti, això, què estan fent aquesta gent, no? I sempre t'acaba de conèixer. I això també va molt a temporades. Ja va haver una temporada que va venir gent de Viladrau, venia gent de Viladrau, la que n'enganxes un, també en 4-5, altres vegades que venen d'Embullà i també en 4-5. Però de gent de fora, si no, és molt difícil consolidar que un nen sol et pugui venir gaire temps, això de Viladrau, perquè el nen pateix, la família pateix i li és molt lluny. L'any passat hi havia l'Arola que venia d'Arbúcies i era ella sola, no? Llavors, hòstia, s'entén que és un sacrifici per pares i per nens l'estona de... Nosaltres acceptem gent de com si vol venir gent de Vidrau, de per nosaltres com més gent. El que és això, que el rugbi és molt de... Si algú molt proper a tu, titivo, no? És més difícil que potser algú sense cap mena de relació, que no hagi sentit mai a parlar del rugbi, es pugui enganxar, que no pas algú que... Ei, va, vine-ho a provar, no? I després actives i t'acabes quedant. Sí que hi ha casos, que hi ha gent que dius, ostres, com és que has vingut? No, mira, perquè em va cridar l'atenció i m'he presentat. Dic, però la gran majoria és perquè algú t'ha portat, per desconeixença, moltes vegades, Però, sí. Aquesta desconeixença també porta moltes vegades al fet de dir, ostres, ho comentant també fora de càmera, no hi apuntem a les nostres criatures perquè, ostres, és que xoquen i poden prendre mal i és perillós. En realitat, no és perill, no deixa de ser més perillós que altres esports, esclar. El futbol també es trenca en genolls i el bàsquet, doncs, també hi ha entorsades de turmells. I també s'ha de fer com molta pedagogia, no? O sigui, jo crec que al rugbi teniu aquesta cosa que heu de fer molta més pedagogia que els altres esports, de dir, no, és que és un esport com qualsevol altre, i si el practiques bé i entrenes i això, minimitzes el risc, evidentment, perquè saps com has de fer. De fet, un entrenament moltes vegades és això, aprendre a caure, aprendre com s'ha d'aplacar, què es pot fer i què no es pot fer, però moltes vegades, si mires el reglament, és tema de seguretat. O sigui, el que es mira molt és la seguretat dels jugadors d'ambdós equips. Llavors, hi ha això, la desconeixença del propi esport i la por, que s'entén, però que quan ho comences a conèixer dius... No està ben basada, no, diguéssim. A més, també sempre es fa molt èmfasi en el tema dels valors que transmet el rugbi, que és un esport que quan ve algú del futbol o ve algú d'un altre esport, la manera del tracte entre els jugadors, dels jugadors amb els àrbits, és molt diferent, és un concepte absolutament diferent d'esport que també és maco de veure, no? I de viure. Sí. També és un dels valors que ens agrada, no? El fet de que l'àrbit és... O sigui, tots ens equivoquem, el jugador s'equivoca i l'àrbit a vegades també s'equivoca, has d'acceptar. I el fet de que pugui estar tothom
les aficions dels dos clubs puguin estar juntes. Justament la setmana passada vam anar a Perpinyà a veure el partit entre l'USAP i el Racing de París, un partit d'alt nivell a França, i és que les aficions estaven totes barrejades, no? En cap moment. Hi havia gent a 2 metres amb les banderes de França i ningú es posava amb ells. No? És un respecte que al final tothom anem a gaudir de l'esport i uns i altres. Vull dir que no, això també ens agrada, és un valor que ara ens agrada molt. Bueno, i que també et sents orgullós, no? De dir, ostres, el meu esport, els valors més... O sigui, el que també és molt important són els valors que transmet, no? Que ho llueixes, no? Potser també, que en altres esports potser no es veu tant o no és tan la bandera d'aquell esport, i en canvi amb el rugby sí. No? Tornem una mica a la trobada d'Escoletes. Quan vinguem aquí el dia 7 de maig, el proper diumenge, què ens trobarem aquí? Munteu diferents parcel·les amb això, diferents categories, i com es desenvolupa la jornada una mica? En principi, la zona esportiva queda tota tallada al trànsit perquè la gent pugui anar ni pujant ni baixant, caminant, i que no hi hagi problemes de bueno, no hi pugui haver cap accident. I llavors hi haurà com l'entrada, hi ha la zona més de bar i de... que qui vulgui anar a fer una cervesa o tindrà allà. I llavors hi ha la zona dels més grans, que estaran als camps de futbol de dalt, i a dalt els sub-12, per exemple, parteixen els camps amb dos i juguen amb 4 equips cada moment. Aquí, en principi, hi haurà sub-10, que hi haurà 4 camps, i aquí no sé, encara no havien acabat de decidir com ho farien, per veure quins hi havien més o si havien de partir una miqueta les categories. Però bueno, serà entrar, buscar la categoria que més gràcia et faci i gaudir de com s'ho passa bé la canalla. Passejar una mica per aquí, per veure també les diferències, no? Perquè no és el mateix veure un sub-6 o el que vols potenciar el sub-6, que és que juguin i s'ho passin molt bé, i bueno, és un altre estil, que te'n vas al sub-12 i ja veus un canvi i veus un altre tipus de rugbi, no? Que també és molt xulo de veure la diferència. De fet, en molts esports fa bastanta gràcia, no? Els més petitons, amb les coses sobredimensionades, els espais, les pilotes, etc. No sé si teniu mides de pilotes o no, com altres esports. No, hi ha mides de pilotes. I amb això ara m'ha fet pensar que, per exemple, amb els més petits, el que té molta importància és l'àrbit, perquè l'àrbit intenta passar la pilota no sempre al mateix jugador encara que li demani, sinó que aquell que està despistat donant la pilota a aquell, i que aquell pugui córrer, i que l'altre... No, allà és molt important la figura de l'àrbit per ajudar els nens a passar-s'ho bé, no? I que tots participin, perquè si no sempre hi ha el que voldria estar tota l'estona agafant la pilota i al final doncs... és que tots juguin, no? Volem que tots participin, no que tu et quedes en un racó perquè et penses que no en saps, que és que n'estàs aprenent, òbviament que no sabràs com pot ser un sènior, no? Però és jugar, passar-ho bé, tocar una pilota de rugbi, que és una forma diferent i no l'has vist mai, i ja està, vull dir, gaudir. I els formats de competició, és a dir, hi ha competitivitat al final? O sigui, no sé si en categories més petites potser és més lúdic i en més grans ja és més competitiu, com jo gestioneu? Jo crec que és molt positiu també pensar que amb aquestes trobades no es compten mai punts, tot i que als nens els hi fa molta il·lusió saber si han guanyat o no, en general no es compten. Hem fet tantes marques, tenim tants punts, sinó, mira, anem fent, diguéssim. Sí, sí, no hi ha ni premi pel guanyador, ni premi... En principi, aquest any deien dels més competitius de dalt, sí, mira, per definir un campió de Catalunya, pels altres, i els nostres, a vegades a les trobades els hi demanes, què, com ha anat? Bé, n'has guanyat cap. Em sembla que un. I podem fer 5 o 6 partits, o em sembla que 4. I a lo millor t'ho pregunten. I a lo millor tu saps que no n'han guanyat cap, Vull dir que no, ni nosaltres, ni... o sigui, nosaltres ja intentem no donar importància al resultat, que al final la importància és jugar, participar, aprendre i poca cosa més. I ara sí que hi anem. No hi haurà guanyadors o campions, però hi haurà tercer temps, que ho hem dit abans, que és també un dels factors fonamentals del rugbi i que fomenta precisament aquest respecte entre equips diferents, socialitzar amb gent que potser no socialitzes tant, doncs, en el dia a dia. És important que hi hagi un tercer temps, i la canalla suposo que també el disfruta i el viu intensament. Sí, tu? Sí, bueno, és que també és això, la part una mica més màgica del rugbi, perquè has estat no sé quanta estona dintre el camp lluitant contra el rival i justament, ostres, després doncs dines o menges o fas un beure amb algú que potser fa una estona t'estaves barallant al camp, diguéssim, no? I al final els nens fan el mateix. Gaudeixen, estan menjant una mica, bevent una mica, i doncs potser de vegades entre ells es relacionen, juguen una mica més, o de vegades coneixen algú altre i
es posen a jugar. Llavors, també és una part molt xula de, del rugby en general, vull dir. Sí, encara aquest dia potser no és el millor dia de lo que a nosaltres ens agrada el tercer temps, no? Que és compartir amb l'equip contrari. Com que hi ha tants equips, és molt difícil que es barregi un amb l'altre i pot ser que clar, separes més poder per clubs i tothom va fent el seu entrepà, la seva aigua i llavors acaben que si han acabat partits els veuràs tots jugant uns i altres que es foten aquí a jugar perquè normalment no acaben mai els És que de fet és això, eh? Els partits potser la línia d'on s'acaba un partit i on comença el joc exterior és una mica difosa també perquè precisament es fomenta això, no? que s'ho passin bé, que hi hagi alegria, que hi hagi bon ambient i que vinguin a passar-s'ho bé, que és la virtut de l'esport. Exacte. Sí, sí, és la clau. Ara les càmeres no ho estan veient, però estan començant a arribar nens i nenes a jugar a rugby, per tant, d'aquí una estona, potser darrere nostra, hi haurà més moviment i més activitat, que també ens agrada, no ho neguem pas. Però parlant també del vostre club, que hi ha equips que s'han barrejat amb el Manresa, etc. Però últimament heu engegat una nova disciplina, que és un rugby sense placatge, sense contacte, no sé com definir-ho bé del tot, i que ha triomfat perquè s'ha fundat aquest primer any i ha guanyat la Lliga de Rugby Touch, es diu. Sí. Com ho valoreu? No sé si això també pot ser una via de que entri molta més gent que precisament el que comentàvem abans, tenia por de, ostres, és que si em faig mal, si xoco, si això, és una via bona d'entrada de gent. Sí, però crec que potser és una mica complicat si directament ja et fa una mica d'impressió el contacte. Potser sí que és una via i algú s'animarà. De moment no ens ha passat, però és rugby, vull dir, és igual. És una altra versió, com hi ha altres versions, com el 7, el 13, vull dir, al final no deixa de ser una variant del rugby, per tant, jo crec que és positiu en aquest sentit, no? De que estem potenciant el rugby. Sí que potser seria una bona manera d'entrar, no? Perquè és això. Una bona manera d'entrar i una bona manera de sortir. A vegades els que ja estem de capa caiguda, el tuix encara t'hi pots agafar i el... Però no, la veritat és que ha estat un èxit que segurament ni en David, que és el que ho porta la majoria de coses, s'ho esperaven, no? Perquè van començar l'any passat, venien alguna estoneta i hòstia, han anat sent gent, han anat guanyant gent i... Han fet una bona feina i, sí, sí. I han tingut resultats, no? Potser això enganxa més gent, potser ja més gran que no d'això, i que en petits potser és millor que s'enganxin al rugby, diguem-ne, al normal, és que no m'agrada dir el normal, però al normal, no? El de contacte, l'estàndard, exacte. Bueno, de fet, els touch poden començar no de tan petits, em sembla, no? Doncs no ho sé, no... Diria que hi ha una, diguéssim, una edat per començar, i entre, no sé si dels 16 anys fins endavant, poden fer-ho. Llavors, tan petits, en principi, com que estan aprenent també el contacte, no hi hauria d'haver cap problema. Però sí que ja us dic, el touch ja de qualsevol edat. Vull dir, els veus entrenant i hi ha gent jove, hi ha gent més gran, gent que ha començat ara i no ho havia vist mai. I sí, sí, hi ha jugadors que juguen a tot arreu, a les dues coses, eh? Hi ha l'Arnau, que és entrenador de sub-14, i juga al Taix i juga al Sènior. Vull dir que a vegades la gent que li agrada s'estaria... A vegades ho hem dit que hauríem de fer un bloc de pisos aquí, n'hi hauria més gent que s'hi passaria la vida. Perquè, també ho hem comentat abans, el rugbi enganxa. És a dir, no sé si voleu fer... Ara anem acabant per temps, però potser fer una crida de dir, ei, proveu, que ja veureu que quan hi ets a dintre t'enganxes. Potser vosaltres ens sou dos clars exemples, no? Bueno, jo crec que és això, que la nostra crida potser és deixa't estar de lo que has sentit, de lo que has vist, has de venir i provar-ho. Fins que no ho provis, com tot, no? No pots dir que no m'agrada, no pots dir que no en sé. Per tant, nosaltres sempre les portes ben obertes, que vingui qui vulgui, que vingui el temps que vulgui també, perquè de vegades ens pensem que ens hem de comprometre moltíssim. Bueno, ho vens a provar. No t'agrada? Endavant. Aquí tindràs sempre les portes obertes i si et vols quedar, també. Però nosaltres sempre convidem a tothom que sí, ho provi. Sí, provar, perdre la por i provar. I si no t'agrada ja trobes que no. I si no, hòstia, hi ha molta gent que quan hem vingut a provar llavors no n'hem sabut sortir, no? Vull dir que hi ha pares que a vegades ens hi hem trobat que quan ve algun nen, algun altre pare li diu a partir d'ara passaràs més estona aquí de la que et penses. I vull dir que en principi els nens, a vegades n'hi ha algun que no li agrada, eh? A vegades n'hi ha algun que agafa por, però hòstia, penso que es fa una bona feina i que la gent s'ho passa bé quan ve aquí.
Doncs ens hem de quedar amb aquest missatge, que la gent s'ho passa bé quan ve al camp de rugbi. Nosaltres avui hem fet una entrevista normal, però ens ho hem passat bé perquè hem sortit de l'estudi i hem canviat una mica d'aires, que això també ens va molt bé a nosaltres. Gràcies per acollir-nos aquí. Ara veiem que ja hi ha canalla per allà corrent, per tant, intentarem no despistar-nos amb el trial, amb l'atletisme i companyia, i centrar-nos en ells una mica. Però, de fet, això, gràcies, que hi hagi molta sort aquest proper diumenge, dia 7 de maig, amb tot aquest tinglado que tindreu aquí muntat, que sigui lleu, que es portin tots bé i que sigui un èxit absolut. Doncs moltes gràcies. Que la trobada comença a les 10 del matí i a partir de les 10 del matí fins a migdia pot venir tothom qui vulgui a gaudir i a veure com funciona tot i disfrutar-ho. Doncs això, a partir de les 10 del matí, diumenge dia 7, veniu al camp de rugbi, passeu-vos-ho bé, veieu a la canalla a disfrutar i això, introduir-vos a nous esports, que també és una cosa molt positiva. Deixem aquí l'entrevista i continuarem amb els continguts de Canal Taronja Televisió i del Targeta Taronja, perquè és festiu, però passen moltes més coses. Tornem a ser aquí al plató del Targeta Taronja i estem, com hem dit a l'entradeta, molt, molt ben acompanyats. A la meva dreta, en Jaume Palau, benvingut. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. I a l'altra banda, en Lluc Cruselles i en Joan Font, que també gràcies per acompanyar-nos, home, evidentment. A vosaltres, bones. Primer de tot, Titan Desert, estem ja a hores de que us n'aneu cap allà. Expliqueu una mica sensacions, feelings, una mica de prèvia de com us sentiu, de com ho veieu. Jo crec que cadascú té unes sensacions diferents, però jo crec que potser el que les té més diferents, perquè no les coneixes, és en Lluc, perquè nosaltres, ell és la primera vegada, i amb en Joan ja en portem unes quantes, sabem de què va, i realment és una aventura i és un repte, evidentment, el que dèiem, no? Perquè al final estàs allà una setmana pedalant, amb calor, amb temperatures a vegades molt altes, el tipus de terreny, les circumstàncies, el descans i tot és diferent. No estem habituats a fer curses de 6 etapes, no? Però bé, sabem una mica el que anem. Però en Lluc ara us ho explicarà clar. Ell és la primera vegada, és un dels reptes que té. De fet, estem veient, Jaume, sí, aquí és la tira antròpica, el d'això, aquesta és Aràbia. Vull dir que n'hem fet diverses i en Joan també. Però el formigueig aquell que tens de per primera vegada fer alguna cosa, jo crec que és una mica el que ha de sentir en Lluc. Va, Lluc, totalment, totalment. Al final, ja és algo que tenia en ment. Jo és una carrera que, i ho he dit sempre, la vaig veure presentar, no sé quin any era, ja m'ho sabrà, però a la Fira de la Muntanya d'aquí Vic, que jo tenia potser 8 o 10 anys, i va ser un, uah, això ha de ser algo que vull fer a la meva vida, no? I potser sí que durant uns anys no hi havia pensat tant, però aquest any se m'ha presentat l'oportunitat. I vaig dir, doncs va, som-hi i de cap, però sí que realment les sensacions és de ganes, de que no sé què em trobaré, perquè sí que tothom avisa, però bé, jo potser una mica innocent de allà amb què em trobaré, però també per sort he rebut molt bons consells tant d'en Jaume com de l'equip que ha accedit amb els que vaig i allà amb què passarà. Home, vas molt ben acompanyat. En el cas d'en Joan també ja tens experiència. A més, tu corres Dakars també, vull dir que al final és canviar un vehicle per un altre. I això del descans i del desert i això, ja més o menys t'hi mous amb una mica de... No? Ja ho tens per mà. Sí. No, la veritat és que molt il·lusionat. No. És diferent d'un Dakar, però no deixa de ser un Dakar, però amb bicicleta, no? Ja que penso que el formigueig, els dies, les hores abans de marxar, el tenim tots. I no deixa de ser, doncs, un esdeveniment molt gran. A nosaltres ens agrada l'aventura, estimem l'esport, disfrutem molt amb la bicicleta i per què no fer la Titan Desert, no? Nosaltres, en aquest cas, amb en Jaume, en el meu cas és el cinquè any que vaig a la Titan Desert, i no deixa de ser un esdeveniment esportiu dels més macos que hi ha, no? Sobretot quant als paisatges,
vivim doncs, el que és la duresa del desert, no? El desert és meravellós, hi ha unes extremitats de temperatures realment altes, el paisatge és diferent del que tenim i la duresa sobretot bueno, del terreny i de les dificultats que tenim allà, sobretot amb la hidratació, amb la calor. Es tracta de viure una aventura molts cops una mica al límit del teu cos, no? I de la teva sensació psicològica que puguis tenir en un moment donat dels durs, no? Que sempre hi són, no? Llavors és important doncs, hidratar-te molt bé, cuidar-te molt, estimar-te molt bueno, i disfrutar al màxim de l'esdeveniment, no? Però bueno, molt contents de, amb companys de la comarca, poder viure aquesta aventura que ens ve en aquests pròxims dies. En el teu cas, Lluc, deixeu-me centrar un moment amb ell. Vens de fer el World Chocolate Masters, ara te'n vas a l'Atlant Desert. Què és? Que tu vols reptes i reptes i reptes? O com va això? Perquè és que estem veient que no pares. No, però penso que la vida està ficant una mica d'emoció, no? I crec que també ells dos són dues persones que tampoc són gaire d'estar al sopar de casa. I al final penso que la vida es tracta d'això i de sumar experiències sempre que es pugui. I pugui sumar-ho i amb persones que al final et facin viure aquesta experiència més, més potent, doncs és l'important i sempre que n'hi hagin, doncs ens irem fent. Quedant-nos a casa no ho farem. Està clar. Els espectadors sí que ens han de veure per la tele. I això. El ciclisme és una disciplina que, en el seu cas, per exemple, pot anar molt bé per entrenar-se de cara a proves doncs, amb cotxe o amb moto o amb el que sigui, però ara és, diguem-ne, el protagonista. Serveix una mica, en el teu cas, per exemple, també, d'entrenament per dir, ostres, estem ja enfilant l'any, queda molt pel de cara, evidentment, però, ostres, anem a començar a fer reptes d'aquests, anem a començar a posar el cos a prova, com us ho agafeu? Mira, la bici és una base, jo amb tots els esportistes que porto i que he portat i això, la bici, sobretot la de carretera, la de muntanya també en fem, però bàsicament la de carretera és una base molt bona per treball de resistència, no? I això fa que tu el dia a dia vagis entrenant. I centrant-nos una mica en la Titan, tampoc es prepara amb una Titan en 2 o 3 mesos. Evidentment és la base que tu tens de tota la vida, de tot el que hagis anat fent, i en aquests 2 o 3 o 4 últims mesos sí que apretes una mica més, surts més. Tampoc cap ficant-te molt, a vegades, en fer sèries i entrenos molt específics, sinó el que interessa és volum d'entrenos, si pots sortir 2 o 3 dies seguits i fer com a mínim 4 o 5 hores cada dia a diferents intensitats i això, doncs és el que al final et farà acabar més o menys bé. Allà al final tots intentem donar el màxim de nosaltres, no el 100%, però el 99%, sí, si pots quedar al 122, no quedes al 123, això està clar, no? Però allà és molt important fer les coses ben fetes, una mica el que deia en Joan, menjar bé, hidratar-te bé, intentar descansar bé i no deixar-te cap d'aquests detalls a l'atzar. O sigui, tot has d'intentar controlar-ho a l'hora de córrer, llegir molt bé el terreny, perquè per anar bé no has de punxar, no has de caure, perquè qualsevol despistada o cosa que facis malament et pot provocar una caiguda, un error, un rebentón, que fa que tot això et vagi marmant cada vegada més. No? I clar, els 6 etapes, normalment fins al 3er dia vas cada cop acumulant més cansament. Després, a partir del 4er, ja vas molt millor, i el 5er i el 6er ja quasi bé acabes, però són coses dures. Recordo amb en Joan el primer any que vam anar-hi, vam arribar a temperatures de 48 graus. Clar, i això és heavy, no? Ens bevíem l'aigua i els avituallaments l'aigua te la tiraves una mica per sobre i et cremaves i tot, i te la veies de veure i l'has de veure igualment. Per tant, ens trobarem en situacions que són relativament extremes, però al final el cap és el que compta, perquè estàs allà al mig, a vegades, què faig jo aquí ara, amb el bé que estaria a casa, no? Però bé, al final, quan acabes, la sensació és molt, com més putes l'has passat, més gratificant és després la sensació quan has acabat, no? Però sabem a què anem, sabem què ens trobarem i segur que ho resoldrem tot amb satisfactòriament. També hi ha un punt molt gran d'autoconeixement. Parlàveu fora de micròfon, que s'ha de ser conscient d'on ets, de quines són les teves possibilitats, de no fer allò d'arrencada de cavall parada de burro, diguem-ne, d'anar a poc a poc i bona lletra, evidentment competint, però de no flipar-te al principi i després trobar-te que no pots. Bueno, això no deixa de ser una carrera de resistència, no? Jo vinc del món dels cotxes, del món del motor, és la meva carrera esportiva, i en aquests últims anys doncs, vaig poder desembarcar el Dakar, no? Per sort. Llavors, aquí és el mateix, no? Es tracta de dosificar molt bé la mecànica, cuidar molt la bicicleta, cuidar-te molt a tu mateix, i pensem que hi ha un parell d'etapes de 130 quilòmetres. 130 quilòmetres amb una mountain bike, puguis que no serà lent, no? Llavors, és molt important
cuidar molt bé tots els aspectes i sobretot el tema psicològic, no? Intentar disfrutar de l'esdeveniment, no? No patir, no? I has de superar això, no? Perquè hi haurà llocs que no podrem pedalar, hi haurà algun petit mar de dunes que no es pot fer pedalant, a vegades has de baixar de la bicicleta i t'estàs mitja hora caminant, no? Amb la bicicleta o a l'esquena o empenyent, i amb els peus plens de sorra, no? Llavors això a vegades pot dificultar algun possible, no? El teu mateix. Aquí, doncs, bueno, és anar superant aquestes adversitats i sobretot el més important és disfrutar de la cursa, dels companys i al vespre, quan arribem al campament, doncs, del dormir a la Jaima, del viure al desert, doncs, una aventura molt maca que estic molt ben segur que el recordarem tota la vida, no? I aquest punt, diguem-ne, de carià, no? De que un cop arribes tots al final... Som tots iguals, sí. Hi ha com aquest sentiment de família, de bon rotllo. Aneu tots amb equips, us veiem, els patrocinis, etc. Tu, Lluc, per exemple, vas amb el CAC7, que és un equip amb una estructura, amb gent professional... suposo que això també ajuda, no? En moments d'això, dificultat de cap, de dir, ostres, arribo allà, tindré gent que em donarà suport, que em donaran consells bons i que m'ajudaran, també. Segurament, i jo ja... Parlo a més a títol personal, que amb l'any que ha vingut, a sort n'he tingut també, de que molts dels aspectes tant logístics com tant de portar la bici allà, com també de navegació, de tots els temes així, sort que hi han set, perquè si no hagués set una feina més afegida que s'hagués sumat, no? I que hagués complicat més l'experiència en aquest sentit. Sí que vaig tranquil de tenir com aquesta sort d'aquestes persones que conec, o del part de l'equip, de que en aquest sentit podré demanar una mica d'ajuda quan faci falta. Ara en Jaume abans comentava el tema dels entrenaments, que ara a última hora hi has de tenir una base i un fondo, però a última hora apretes una mica més. Com han estat aquests últims entrenaments per vosaltres? La veritat és que hem fet el que hem pogut, per la meva part. No, evidentment, tant com s'ha pogut, però sí que és real que tots tenim la nostra vida, tots tenim la nostra feina, i que això és un hobby, una experiència que anem a sumar. També anem nosaltres a disfrutar-ho. Evidentment, si podem fer el 122 no farem el 123, però som conscients de que hi ha 50 davant que són professionals i que van a disputar la carrera, i nosaltres anem a viure una experiència. Per tant, hem fet el que hem pogut, per la meva part. En el teu cas, Joan? I en el meu cas, bueno, jo, com sabeu tots, vinc del món dels cotxes. La bicicleta, jo porto més de dues dècades al Fitness Vic, ha estat part de la meva carrera esportiva, de la preparació, que sempre he tingut molt bona, i la bicicleta ha estat part del meu entrenament sempre. Llavors intentem sempre tenir una bona base, no tampoc centrar-nos en un entreno molt específic, ja que tots tenim una feina i tots tenim poc temps durant el dia. Però, bueno, sí que amb en Jaume hem fet sobretot una bona base de sortides i hem fet les cicloturistes que hem pogut, i ja ens ve de sempre, no?, de tenir un bon entreno, però tampoc hem especificat un entreno molt, molt, molt concentrat en aquesta cursa, no? Si no, ja venim d'una base de molts anys de preparació, i bé, serà més que tot un tema d'estar bé, d'intentar guardar forces sempre per les últimes etapes i sobretot regular-te molt bé, i la base jo crec que tots tres la tenim bona. Perquè la Titan, les bicis han de ser d'alguna manera específiques, és a dir, la mida dels... No, al final és bici de muntanya. Hi ha hagut anys que hi ha hagut bicis d'aquestes que es diu FAT, que eren amb pneumàtics, més... Perquè hi va haver uns anys que la gent inventava molt, saps? Ara també em sembla que hi va haver algú que anava amb gravel, però clar, les gravel és com una bici de carretera, amb pneumàtics com de muntanya, però clar, no tens cap tipus de... d'esmorteïdor. La majoria de gent anem amb bicis de doble suspensió, per la comoditat, pel cul, perquè... Un dels hàndicaps que tens és el tema de les llagues, no? El primer any, quan vam anar amb en Joan, vam ser 9 de l'equip de fitness, doncs dels 9, el tercer dia tots anàvem amb unes llagues així grosses, vale? I fan molt mal, molt mal. Tot això ha millorat molt, tant amb el tema de les badanes, vale? El culot, com el tema de les cremes que t'has de posar, perquè t'has de posar tant a la pell com en el culot. I l'altre factor important és la hidratació. Com més t'hidratis, la pell menys es deshidrata, i tens menys problemes de pell. Però són coses que no les pots descuidar. No és allò, hòstia, em llevo tard, hòstia, no vull una meva... No, pam, has de fer-ho bé. Per anar bé, jo sempre aconsello al matí llevar-te amb temps, preparar-te tot bé, per anar bé les coses tot el dia abans, i anar-ho fent tots. Jo crec que hi ha d'haver un protocol que no te l'has de saltar mai. I a partir d'aquí, les coses... És més fàcil que vagin bé, segur. També parlava de la crema del sol, perquè pedalar amb la pell cremada, si les butllofes fan mal, les cremades també. Vull dir que al final hi ha molts elements que no controlem. Segurament molta gent des de casa pensa, vas allà
no? Com quan vas a fer una marató, vas allà, corres i tal, però hi ha molts elements externs que has de controlar. El desert molts cops et trobes en situacions realment extremes, no? I són més de 500 participants i sembla que més o menys ja veuràs, però hi ha estones que segurament igual estàs pedalant tot sol i pot ser que tinguis vent, hi hagi alguna tempesta de sorra, et perdis, perquè al final anem amb un track, amb un GPS, no està marcat, però molt poc marcat, llavors has d'anar seguint. Llavors hi ha llocs que també que pots, diguéssim, agafar alguna drecera, però també te la jugues una mica, però hi ha uns controls de pas que has de passar per allà. Hi ha uns temps de tall que si no passes el control de pas en aquella hora et treuen de la cursa o et fan parar aquella etapa i ja surts l'endemà. Per tant, són coses que s'han de tenir en compte, però el més important és una sèrie de protocols, hem d'intentar sempre fer-los molt bé fet, perquè si no qualsevol petit problema amb tants dies d'etapes i això, amb etapes que seran entre 5 i 8 o 9 hores, sempre passen coses, eh? S'ha de ser fort per això, però d'entrada, ara és una pregunta molt personal una mica també, però quina cosa d'una cursa així us pot generar més mandra? Tu abans deies, ostres, vas allà caminant amb els peus plens de sorra. Quines coses d'aquestes dius, hosti, això no m'agrada gens, si ho puc evitar o ho puc saltar? Home, jo, en el meu cas, l'experiència que tinc allà, una de les pitjors experiències que he tingut ha estat una tempesta de sorra, no? I he trobat una tempesta de sorra que bueno, sobretot cap a... Si és una etapa molt llarga, sol ser després del migdia, primera hora de la tarda, hi ha vent a vegades i el vent de cara. Tempesta de sorra, això és una mica dificultós, sobretot si ve de cara, no? Però un dels principals problemes que hem tingut els ciclistes que hem participat en aquesta cursa tants anys és si se'ns ha fet alguna... Si se'ns ha encetat, parlant clar, una mica el cul. Clar, hi ha molts impactes, molts mils d'impactes amb tants sotracs que hi ha al desert, i l'aire, com que és tan sec, a vegades es barreja sorra i fa que et puguis encetar una mica la pell, no? Llavors, el principal problema que pots tenir és una ferida en el cul, no? En aquest cas. Els culots han millorat molt, les suspensions de les bicicletes moltíssim, els seients també, però jo, tempesta de sorra o cul encetat, és un dels principals problemes. L'altre és tota alegria. Jo, sincerament, ja ho trobarem. Clar, és que tu vas així una mica a trobar-te'l. No, per sort no l'haig perdut perquè això, vull dir, hi ha persones al meu voltant que m'han aconsellat i guiat molt bé, sí que si no hagués estat bastant pitjor, però bé, molta il·lusió, segurament, com d'un nen que no sap ben bé on va, però amb ganes. Hi ha un tercer factor, que és l'alimentació. Abans m'ha agradat un detall que has dit, que has de... fer una rutina bona, has de menjar bé i llavors has d'intentar dormir bé, si pots dir. El menjar també és vital. Com us ho feu? No sé si porteu coses allà, els equips porten ja càterings o el tema alimentació, o allà sí, allà, allà el que és esmorzar, dinar, sopar, això ho porta tota l'organització. L'únic que tu, entre cometes, pràcticament has de ser autosuficient durant l'etapa. Nosaltres, en aquest cas, per exemple, el Nando, a través de la seva marca de Match More, que ens ha donat barretes i gels i unes proteïnes per a l'hora d'esmorzar i l'hora de recuperar, doncs això ens ajuda molt, perquè quan surts tu has de portar un mínim de 3 litres a sobre, que per anar bé, cada cop que passis un avituallament has d'haver buidat i tornar a carregar, això vol dir que vas bé, i després has d'anar menjant poc i sovint, has d'anar menjant gelis, barretes, anar bevent molt, perquè això fa... O sigui, el que no pots tenir mai és una baixada de rendiment. Llavors sí, és com el cotxe, va gastant gasolina, però no cal que esperis que es buidi per omplir. No, no, tu els dipòsits aquests els has d'anar reomplint. Llavors, quan acabem l'etapa, el primer que fem és prendre, també heu batut aquest de proteïnes, que és un recuperador. Normalment dinem, si arribem a l'hora de dinar, perquè a vegades tanquen el dinar. És difícil, a vegades. Tot i això, hi ha un remanent, que sempre hi ha menjar, i després obren per sopar més tard, no? I llavors, durant la tarda, ens prenem suero oral, que és per aigua amb això, suero oral de taronja, que porta sals minerals i vitamines que tu, durant el dia, durant l'etapa, vas perdent tot això, i l'important és recuperar-ho, perquè tu l'endemà puguis tornar a estar al màxim de bé i tenir les bones condicions per poder afrontar l'etapa següent. A mi el desert, el que a vegades m'ha ensenyat, sobretot la Titan Desert, una de les proves que tinc jo a nivell personal és... sobretot l'hidratació, no? Jo el primer any que vaig anar-hi vaig patir molt, el que se'n diu pàjares, no? De quedar sense gasolina allà amb la boca oberta. I realment aquests últims anys el que el cos a mi em marca és si tinc ganes d'orinar enmig de l'etapa és molt bon senyal. Això en Jaume ens ho va explicar, ens ho va ensenyar fa anys. I heu de parar a orinar, no? I pensar, hòstia, orinar. I sí, realment que quan orines vol dir que vas ben hidratat, no? Això és un dels principals factors importants, no? Que estiguis ben hidratat i
que vagis beguent sempre fins que no tinguis set, perquè és que el desert, l'aire és tan sec que et consumeix. Ara tu, Joan, comentaves que a vegades és difícil arribar a l'hora de dinar al final d'etapa. Sí. No sé si t'has trobat també, o us heu trobat amb casos de dir, ostres, avui se'ns ha allargat bastant més del compte. Sí. Home, els primers vam fer etapes de 8 i 9 hores tranquil·lament. Sí. Per això et dic que a vegades hi ha zona molt dificultosa, de molta pedra, que el percentatge per quilòmetre baixa molt, no? Llavors hi ha dificultat de pedra o de sorra, A vegades veus el perfil, que et donen el perfil, però clar, tens un perfil així de 130 quilòmetres i veus el desnivell i dius, va, em vindrà baixada, perquè aquella baixada pràcticament potser és d'un 2%, però estàs en un riu sec que està a peu de pedres i vas a 6, 7, 8 per hora, en pla i avall. Per tant, costa molt de passar els quilòmetres. Mira, precisament en Nani, parlant, hòstia, a veure si vens algun dia, diu, jo no vindré mai a la Titan Desert. Per què? Perquè ella amb el cotxe va a 130 o 140 per hora i en un dia fa 700 quilòmetres, que és el que nosaltres fem amb 7 etapes. I clar, estàs allà que vas veient tota la muntanya, la veus tot el dia, aquella muntanya, quasi bé. I ell això, en broma, però vull dir que clar, tot passa molt lent en bicicleta. Però hi haurà un dia que ens recuperarem molt bé, Lluc, que sí que ens recuperarem molt bé, un dia que anirem berenar. Portem una sorpresa. Amb l'organització de la Titan, bueno, després de tot el que va passar, ells ho sabien i tot, i van dir, bueno, fem alguna cosa o què? I la veritat és que hi haurà una sorpresa el dimarts a la nit a l'etapa marató. Sembla que ho és dimarts, a l'etapa marató. Doncs farem... Bueno, durant tots els participants, els 500 participants i l'organització, podrà menjar tothom xocolata i es pot dir, jo crec, xocolata desfeta per tothom. S'ha de nit, que ja refrescarà una miqueta més. Suposo que no la farem que cremi molt, però sí que... Bueno, per donar un punt també de divertimento, no? I d'una experiència més allà. T'anava a dir, sort que és xocolata desfeta, perquè si hem de portar, ja no et dic un elefant, però si hem de portar segons què al desert a 48 graus... Hauria estat complicat. Però igual no cal ni que la desfacis, quasi bé. Quasi bé. Ja és allà, jo dic que ja és allà. Allà també una de les coses que s'ha de vigilar molt és el tema de l'aigua. O sigui, per anar bé, tot ho has de fer amb aigua d'ampolla, rentar-te les dents i tot, perquè a l'hora de menjar, els primers anys hi ha molta gent que, clar, entre que menges barretes, que et prens el recuperador, que et prens el suero, fas una barreja a l'estómac increïble, i només falta que després mengis alguna cosa que hagin rentat ells amb aigua d'allà, que pot ser que agafis cagarrines, i clar, et deshidrates per baix i costa molt, encara que beguis, no vas bé. Llavors, els primers anys era tot amb recipients de fang, que eren molt porosos i tot i que ho rentaven, sempre quedaven residus, no? I ara ho fan tot amb acer inoxidable, però tot i així, jo què sé, amanida, tomàquets, o sigui, tot el menjar que no sigui cuinat o bullit, o cosa, per exemple, un plat en una taronja que tu t'ho puguis pelar, és millor que no t'ho mengis. A l'hora de rentar-te les dents, això, amb aigua d'ampolla, glopejar amb aigua d'ampolla, i a l'hora que et dutxis, com que tota l'aigua ve amb cisternes, per anar bé que no t'entri gaire aigua o que no beguis aigua, perquè tot això al final et pot provar problemes estomacals, i això sí que realment és un hàndicap molt gran a l'hora de rendir sobre la bici. La xocolata no farà barrejar l'estómac, eh? Es posarà... Esperem que no, igual ens farà una mica de tap i tot. Ho compactarà tot i serà la solució per qui no vagi bé de dintre. D'Osona hi ha molta gent que vagi a la Titan? Vosaltres tres ens sou representants? Nosaltres, per exemple, del nostre equip, ben Santi Altimires i en Carles Unyós. Nosaltres som quatre, si no m'equivoco, i també hi ha en Pol Vilalta, l'Arnau Illa, i llavors hi ha un altre noi, que és de Sant Hilari, i res. La Laia Sanz, també? La Laia Sanz participarà en la categoria elèctrica, que està en les dues, tres últimes etapes, i aquest any també sí que s'estrena aquesta categoria i ella hi serà, que just vam fer la presentació i deia el que deies tu, Jaume, no? Diu, em fa una mica de por, diu, perquè passaré per rectes de 10 quilòmetres, que normal passo 180 amb la moto, diu, i jo sé el que vindrà, i diu, se'm farà una mica etern, però bé. Però t'ho dic així, una mica el mateix que tu. Amb una bici elèctrica, que anirà una mica més ràpid que nosaltres amb una bici. Bueno, les han capat totes a 25. A 25? A 25. Bé, si és una mica de pla i avall, els passarem i tot, doncs. Sí. La contem com a usonenca, també. I tant, i tant, i tant, i tant, i tant, i tant. Vull dir que, al final, som una comarca que som ciclistes, ja, home. Sí, sí, no, està clar. Tu que portes anys i panys voltant carreteres amb ells, ja, també, però... No, no, i ara és increïble perquè surts a qualsevol hora del dia. Nosaltres fins també ara hem muntat una sortida els dijous al migdia i trobes quantitats de grupets i cada cop també hi ha més noies, sobretot en carretera, sobretot en carretera. Hi ha molta, molta, molta afició. I això és bo, això és bo.
Per tant, el futur està garantit i d'aquí uns anys haurem d'ampliar el plató per portar més usos a la Titan Desert. El màster 80 després, ja. Home, tema categories també és interessant, no? Perquè al final és una cursa que està oberta a tothom, més o menys, sí, no? Sí, i... nosaltres, la majoria, estem a màster 50. No, tu no. No. Tu no, tu ets més jove. Però, per exemple, jo estic màster 50 llars, però la categoria màster 40 i màster 50 quedaria operats de la gent. O sigui, hi ha màster 50 que queden del top 10. És que, de fet, sí, aquestes... Ah, digues. No, no, hi ha molta gent molt bona, sobretot, clar, l'Indurain mateix, hi ha Mauri, hi ha l'Olano, són gent exciclistes que encara que no entrenessin gaire, amb la base que tenen dels anys i les qualitats que tenen, són uns tios que van com avions. Hi ha gent realment molt bona. I, de fet, aquestes curses de més resistència també sempre s'ha dit, no?, que un cop ets més madur, el cos és més madur, també les aguantes millor, potser no ets tan ràpid, però... Més resistència tens i més cap tens, i més a l'hora de gestionar la carrera també t'és més fàcil, però clar, el hàndicap també és l'edat, però bueno, no ens espanta l'edat. Ara no us vull posar en compromís, però abans també heu fet un comentari que m'ha agradat l'atenció, que heu dit, en Lluc és el més jove dels tres, no sé, però té motor. Què n'esperem d'en Lluc, del debutant? Mentre no gripi. Jo el que vull és que no gripi, jo el que vull és que no gripi, no. A veure, quan no... Una, ets jove, estàs fort, tens il·lusió, tens ganes i no ho has fet mai. Això és un còctel que pot fer que diguis, surto el primer dia, a més, ell el primer dia sortirà molt de davant perquè per la situació que és i és convidat i tal, doncs sortirà davant i és molt fàcil engrescar-te amb un ritme que potser encara no és el teu, saps? Llavors és qüestió del cap de, jo freno una mica, a vegades també vas amb grup i intentes anar a rebuf i tal, però a vegades et porten, tal com diem amb el got del ciclisme, amb el ganxo, no? I anar gaire estona amb el ganxo, tard o d'hora ho pagues. Per tant, jo només ja li he dit molts cops, seny, i sí que hem d'anar a forts, però sempre amb una mica el freno de mà posat per no donar-ho tot a les primeres etapes, perquè després dia a dia es va acumulant el cansament i això, i s'ha de vigilar. Vosaltres amb en Joan us heu trobat en algun any que heu dit, ostres, m'he embalat massa? Sí, home, jo la veritat és que un dels primers anys que anava, que corria la Titan, doncs em vaig agafar amb un grup de gent molt més ràpida que jo, i, ostres, em vaig trobar que gastava molta més gasolina, parlant així vulgarment en el nostre idioma, de la que podem gastar, i vaig quedar, doncs, el quilòmetre, l'etapa tenia uns 110 quilòmetres, i al quilòmetre 75 ja vaig quedar cuit i vaig agafar el que se'n diu un pajarón, no? Llavors vol dir que mai pots anar per sobre de les teves possibilitats i menys al desert, no?, amb una carrera tan llarga, no? Ara ho heu comentat abans. S'espera temperatura alta, no tan extrema com altres anys. Això potser us beneficia una mica? A veure, jo realment no tinc gaire problemes, aguanto el fred, la calor, no m'afecta gaire, no? Però clar, evidentment és més confortable pedalar 35 a 48 el primer any, i el segon es va fer unes temperatures increïbles de 48 graus. I això no... Perquè el problema és que després hi ha gent que li pot agafar algun iuio, i no és recomanable. Pedalar 35 graus, bueno, és confortable, però és el que dèiem, una mica... O sigui, fer 130 quilòmetres per allà, però... Depèn del tipus de terreny, si és més ràpid o menys, si tens vent de cara, si fa més o menys calor, tot això és el que suma amb el fet que puguis anar més bé o més malament. Però tot i així, és una carrera dura i llarga, 130 km, el que deia en Joan, amb mountain bike, els promitjos no són mai gaire alts, vull dir que... És com una pedalada per l'estiu per aquí a Osona, Clar, no, sí. El ritme que anem de temperatura aviat... Hem d'anar tancant aquí, en tot cas, això, quan els espectadors estigueu veient aquesta entrevista, ells tres ja estaran pedalant, ja hauran fet una etapa, amb sort. Veig, Jaume, que tu no t'has hidratat gaire, ells dos una mica més, això ho haurem d'aprendre. Jo he fet una classe de spinning al matí i m'he begut ja pràcticament un litre d'aigua. Ja la portes, Dani. Ara la portes de cara. Tots tres, moltíssima sort, que us vagi molt, molt bé la Titan Desert. Que us ho passeu molt bé també, que aneu a gaudir-la també, que jo crec que això és la part vital. I això, gràcies per acompanyar-nos i ja ens anireu dient com us va. Us ho anirem explicant. I tant. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs aquest ha estat el Targeta Taronja d'avui, dilluns 1 de maig, dia festiu, però no us volíem deixar sense el vostre programa d'esports de confiança. Com sempre, moltíssimes gràcies per ser-hi i fins la setmana vinent.